Hola, què tal? Estem davant de l'Hotel Majestic de Barcelona, un dels hotels més luxosos de la ciutat. 5 estrelles, hi ha el cartellet que diu 5 estrelles, i a dins ens espera en Santiago, que és el noi que ens ensenyarà la Junior Suite, una habitació suite molt xula. La suite, que és una categoria superior, i llavors flipareu amb colors perquè anirem a veure l'apartament Passeig de Gràcia, que és una habitació però que és un apartament. Ens ho explica en Santiago. Anem cap a dins. Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts al Majestic. Estic una mica com nerviós, eh? Ah, sí? No he entrat mai en un hotel de tant luxe. Santiago, ara estem a la planta número 2, no? És aquesta? I què anem a veure ara? Aquesta és una habitació superior que tenim 18 a tot l'hotel i és una habitació que té un espai de sala d'estar i la part d'habitació. Déu-n'hi-do. El terra és com així moqueta, és moqueta. Sí, és moqueta. Per anar descalç, potser. És còmodo i també insonoritza molt. Què és això? Què seria, Això seria com una sala d'estar. Tenim clients que a lo millor volen rebre amics o petites visites a l'habitació i poden tancar el que és la part més íntima del llit i rebre les visites aquí a la sala aquesta. I queda aquesta part totalment independent. I la part més íntima de l'habitació queda completament oculta. Que Déu-n'hi-do, aquest llit és força ample, eh? Sí, és una king size. Té 2 metres d'ample per 2 metres de llarg. Sí, deu dormir bé en aquest llit. No es dorm malament, no. Aquí tenim el lavabo, brutal, ja es veu aquí. Aquí tenim... L'armari amb la caixa forta. Quin tipus de clients s'agafen aquestes Junior Suites? És molt variat. Tenim clientela de tot el món. Els americans és el client número 1 que tenim al Majestic. I normalment els agrada agafar habitacions grans, com aquesta. Això seria el lavabo, que pel que veig té com... Té 2 espais. Sí, seria el que és la dutxa, que queda aquí, independent, la part de les piques, els amenities o lo que són el xampú, el gel i demás, que són de la marca Chopard, i aquí tenim la banyera amb hidromassatge. La gent s'us emporta les tovalloles o el barroso aquest? Sí, no? Sí, no és un mite, no, és veritat. No, perquè jo també ho faig en hotels una mica més baratos, però jo a vegades m'emporto les tovalloles. Tenim carmels, tenim un minibar que està bastant ben sortit, hi ha un aparell per l'iPod per escoltar la música que tu portes i que és la que t'agrada, i una cadena de música, l'escriptori per treballar, si vens per feina, 2 televisions, una a l'habitació i una altra a la sala d'estar. I estaríem parlant de quin preu, per la gent que ens estigui veient i que digui me'n vaig a una Junior Suite. Depèn una mica de la temporada, suposo? Depèn bastant de la temporada, canvia molt. En temporada baixa podria estar en uns 275 euros i la temporada més alta serien uns 600. Vale, perfecte, Santiago. Ara estem a la suite, que no és junior, aquesta és suite. Sí, aquesta és la germana gran de l'altra. Això seria una suite, tenim 8 com aquesta, i és quasi bé la categoria més alta que tenim a l'hotel. Aquí tenim el que és la sala d'estar, amb els sofàs, la taula, té vistes a Passeig de Gràcia, tenim una televisió, el minibar, una cafetera d'aquestes de... En espresso. En espresso. Home, vista espectacular aquí, ben bé al centre. Això deu ser carrer València? Sí, és la carretera de València en Passeig de Gràcia. I balcó, poden sortir al balcó si volen. Exactament. Molt bé, llavors entrem cap a dins, aquí hi ha una mica de sofàs just a l'entrada, i ens trobem amb un escriptori antic, perquè queda molt bé amb l'edifici on estem, que és de 1918. Tenim també separat la banyera amb hidromassatge. La banyera amb hidromassatge, de lo que és la dutxa, que quedaria aquí, i després una tercera porta, que seria la del WC i el bidet. Ara anem al que és l'apartament, lo millor de lo millor, i el que m'has dit, Santiago, és que és una planta privada només per la gent que té l'apartament. Exactament. Es pot arribar a aquesta planta només si ets client d'esta habitació. Som-hi. Apartament Passeig de Gràcia.
Sí, aquesta és l'habitació més gran que tenim a l'hotel. De quants metres estem parlant? 150 metres quadrats amb la terrassa. I de quants diners estaríem parlant passar una nit en aquest apartament? De quan estem parlant? En aquest apartament serien entre 2.000 i 3.000 euros la nit. El menjador, aquí darrere, el que és aquesta llibreria, tenim amagada la cuina i un bany de cortesia per les visites. Aquí hi ha una cuina. Aquí hi ha una cuina amagada, sí. Normalment el client que es queda a aquesta habitació demana que pugi un cuiner i els hi faci el dinar o el sopar a l'habitació. Clar, sí. És veritat. Al costat de la cuina, que sembla que sigui la llibreria, però no, s'obre una porta. Sí, això és el bany de cortesia. Si el client rep visites a l'habitació, poden utilitzar aquest bany sense tenir que entrar al seu. Aquí tenim tot el que seria la sala d'estar o el saló de l'habitació amb l'escriptori per treballar, una televisió de 42 polzades. Aquí s'hi porten la PlayStation o què? També, bueno, moltes vegades la demanen i els hi pugem. Es posen aquí a jugar a la PlayStation, home, és que amb aquesta pantalla i a part el sofà aquí, això és perfecte. Un llit de 2 per 2 metres, amb una altra televisió, el DVD. Això és el vestidor, això és per vestir-se. Això és, sí, per deixar la roba i vestir-se. Hem tingut clients que no han tingut prou, amb això. El rècord ho tenim amb una clienta que portava 75 maletes. No, no m'ho puc creure. Sí, va arribar un tràiler 2 dies abans que ella per col·locar totes les maletes a aquesta habitació i 2 habitacions més que va agafar per tenir-les. I quan va marxar tenia ja 100 maletes plenes. Espectacular. Anem a veure el lavabo. Què tal és? O sigui, hi ha un jacuzzi només d'entrada, una dutxa que... Aquí sí pots posar 4 o 5 persones, no? Sí, els que vulguis. És allò que diu, anem-nos a dutxar tots junts, doncs la gent es pot dutxar aquí tranquil·lament. Hi ha una altra televisió, també al bany, perquè no perdis el programa. Clar, si estàs mirant, jo què sé. A la banyera o... bueno, al bany pots veure la tele també. Tenim una terrasseta aquí, sí, amb vistes a Passeig de Gràcia. Bueno, té unes vistes quasi bé de 180 graus de Barcelona, des del Tibidabo a Montjuïc, al mar i fins i tot. I aquesta terrassa és només per la gent que té l'apartament Passeig de Gràcia? Aquesta habitació, sí. Santiago, som a dalt de tot de l'hotel, a la terrassa, al Majestic. Sí. Les vistes són realment espectaculars, Es veu Sagrada Família, Torre Akbar, el mar... Bueno, tot Barcelona, de fet, es veu des d'aquí. Sí, són 360 graus de visió. I a la terrassa aquesta, em comentaves que està oberta, a part de la gent de l'hotel, també a la gent que vulgui pujar aquí dalt. Exactament. És una terrassa que està oberta al públic en general per prendre una copa, menjar, sopar a la terrassa amb unes vistes increïbles i un ambient molt cuidat. Clar, vosaltres aneu a dir, si per exemple jo vinc aquí, m'agafo una ensaladilla russa i una aigua natural, em mirareu malament o no? No, per què? No. Com que dius al Majestic, hòstia, aquí en una terrassa... No, però aquí pots vindre i amb una Coca-Cola passa la tarda. Clar, perquè ensaladilla russa 6 euros, t'agafes una aigua o una cola, potser et surt més car prendre't això amb una terrasseta d'un bar al Passeig de Gràcia que no pas a dalt la terrassa. I després tenim una carta molt extensa i molt bona de còctels. Clar, cada còctel són 14 euros, però estàs pagant el lloc, el servei i que tots els alcohols són de bons. Qualitat. Sí. Hombre, que Casablanca, no? Sí. Pues ara mateix.